style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young, or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in the sand pit, life is a short trip, the music's for the sad man. Jair? Hola? Peyu? Hola? Peyu? Jair? ¿Qué bolas pasa aquí? No tenemos nada en este garaje. La acetona es de mi mujer para las uñas y los petardos son para cuando el Barça gana la Champions. Tenemos muchos porque hace tiempo que no gana, joder. Peyu, ¿pero qué estás dient? Pues si sóc la Cris, la del fax. ¿Qué fots aquí? Home, però que no ho sabeu, que han exhumat en Franco. Tothom parla del mateix i necessito uns experts en exhumacions. I en Jair i tu, què? Bueno, sí, no? En Jair i jo hem enterrat més gent que desenterrat. Home, però ara sou el referent del bricolatge, no? Això sí. Veu, per ser en Jair, que no viu aquí. Què collons ha de viure aquí, en Jair? Ja estem els de Barcelona, que us penseu que els que vivim fora de Barcelona vivim tots junts en un puesto. No, home, no. Bueno, escolta'm, em podeu fer un tutorial d'exhumacions, sí o no? Ara t'ho monto, Cris. Jair, sí, ja ho sé, allò del xino. Però li dius que portarem el container demà, vale? Vine cap aquí, que tenim feina. Vale, vinga. Brico Heroes. Què passa, merdosos? Avui aprendrem a exhumar un ésser humà. O a Francisco Franco. Per què l'exhumen, aquest senyor, ara? No, tio, tu ets de Figueres, ja saps com va, allò del Dalí. Algú deu haver reclamat l'herència, que diu que és fill seu. Però qui ho ha reclamat, això? Això, el Pedro Sánchez. En Pedro Sánchez és fill de Franco? No, se sap encara, s'ha de confirmar. Ara, quan el treguin, trauran ADN i podran mirar-ho. Hòstia, però en Pedro Sánchez és molt gran. Com el va fer Franco tan petit? Bueno, perquè els nanos ara creixen molt. Hòstia, però quina bestiesa, però només amb un ou va fer aquell llamp de tio? Et dic que s'ha de confirmar encara, no se sap, Jair. I aleshores, què passa si ho confirmen? Bueno, pues, suposo que heredarà a Espanya. Ah, i nosaltres serem els seus súbdits. Quin canvi, eh? Ostres, ens deixaran triar cuneta. Per l'exhumació d'un cadàver necessitarem... Un cadàver, no? Un cadàver. Sí. I eines? Eines vàries. Pota de cabra, de la Legión. Motosserra! Martell. De quina mida el martell? Pues carai, de la mida del dictador. Silicona, per si hi ha algun escape. Tanquem-ho, d'allà que no surti res. Ai, el culet! Tapa. Saps això quan es mor un senyor o senyora? Hi ha un tema de gasos. Pot ser que es destapi Franco dia d'avui i encara surti algun petarronet? Doncs sí, perquè està molt segellat i està tot tancat, tancat. Uf. Portland, pegolant... I quan ho barreges amb oxigen es pot explotar. Pot explotar Franco. Pot explotar Franco. Que volem que passi? No. Escolta, per què tenim un tallagès per aquí? Bueno, perquè no podíem entrar un helicòpter i és el més semblant que tinc un helicòpter. Això pot volar, eh? Què dius ara? Home, si ho engegues fort i ho cardes del revés. Hòstia, té mala llet, això. Hombre, i tant. Procedim a l'exhumació. Davant. Tenim localitzada la làpida, diguéssim. Important. No posar-se a foradar a qualsevol lloc. No, hòstia, és aquesta. No. Sobretot que sigui la de la persona que s'ha d'exhumar. No exhumar a lo loco. Franco, és ell. Sí. RIP, què vol dir RIP? República Independiente, a P no sé de què és. La P deu ser, doncs, de Paco. Jo començaria fent una mica de palanca i aquí, veus, ja aniria sortint. Si no us surt, sempre podeu intentar-ho rebentar amb això. Mira, rebento perquè ja està tot ple de mosques. És que senten la pudor de mort i ja venen com boges. La mosca va a la merda. I els morts. Que els morts van a la merda, vols dir? No, i els mosques van als morts i a la merda. I a la merda, és veritat. Sap greu, perquè m'està mirant. No em miris, Franco. Hòstia! Semblava més fort. Sí, cada vegada fan el marbre més dolent. Per ser dictador d'Espanya, tu m'abarata una mica, eh? Més! Ja ho tenim. Espanya dividida. Les dues Espanyes. Les dues Espanyes, aquí les teniu. Molt important, sobretot, quan l'heu desenterrat, que no es trenqui la cadena del fred. No! Que es fa malbé. Una mica de gel. Corre, dintre. Posa-li gel. Fica que estigui fresquet. Franquet. Ai, franquet. Mira, ara m'ha fet gràcia. Bueno, doncs ja ho tenim. Què fots amb el cava, eh? Home, no sé, he vist tot aquest gel aquí, la cubitera, m'he emocionat. No ho estarem celebrant, això. No. Va, Pep, això. Salut. Vinga, cava per tots. Vinga.
era... Ens criticaran perquè estan bevent cava per una exhumació. Què s'ha de fer? Què s'ha de fer? No hi ha un protocol establert. Tirem a rosca. Fisca, novi, home! Fisca, et diré una cosa. Qui? Fisca, el novio de la muerte. Uey! Bon Nadal! I bon any nou, també. I disfrutar si no ens veiem per festes. Nois, no sé si m'ha acabat de quedar gaire clar això, d'una exhumació, però, vaja, si mai en necessito una, us truco. Bé, però si ho hem explicat perfecte. I a més, és un tema molt personal, de sí, cada persona. Sí, i molt cultural. Cada país ho fa a la seva manera, de l'exhumació. Home, m'heu arreglat el dau, que bé. Això sí, ja funciona. Bueno, Vaja. Ja va. Mare meva. TV3 comença Preguntes Freqüents, amb Cristina Puig.